Hola de nou, acudim a l'última de les cites que tenim ací en Telesafor, la televisió de Gandia i la Comarca, amb este especial homenatge que hem volgut organitzar per a reconèixer la tasca de les bandes de música. Són moltes, però hem estat oferint-los dos concerts i acabem en un tercer. Arrancàvem amb el Centre Musical de Beniapa, continuàvem amb l'Associació Musical del Grau de Gandia i volem finalitzar, posar el punt i final a este homenatge a la música de banda amb la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Un concert també gravat en el Teatre Serrano i hem de tornar a agrair a este espai, al Teatre Serrano de Gandia, que ens hagi obert les portes per a poder gravar estos concerts. Anem a disfrutar d'un repertori també molt variat on hi haurà pasdobles, com per exemple la primera peça que van escoltar en este concert és Verdi, un pasdoble que està creat per el mateix director de la UAM Sant Francesc de Borja, com és Vicent Martí. Hi haurà més pasdoble en el repertori, també peces estretes de musicals, com deien, un ventall que representa la diversitat musical, amb la UAM Sant Francesc de Borja de Gandia, una entitat de la qual els podem dir que la seva existència, segons notícia, està a meitat del segle XIX, però hi ha continuïtat des del 1881, només trucada per la Guerra Civil Espanyola. La banda sinfònica assisteix a nombrosos festivals i certàmens de música, tant a nivell provincial com nacional, aconseguint diversos premis. També hem de destacar el conciertazo amb Fernando Argenta, la gravació de l'himne del centenari del Club Atlètic de Madrid amb Joaquín Sabina l'any 2003, així com concerts solidaris a benefici, per exemple, d'UNICEF, del CEAM de Gandia, del terratrèmol d'Haití, entre d'altres. Actualment, la societat musical té les seues seccions: Jove Orquestra, Ciutat de Gandia, Sant Francesc Big Band i Banda Jove, a més del Centre Autoritzat d'Ensenyament Elemental Mestre Baldoví i des del 2015 el Centre Artístic Professional de Música Ciutat Ducal. L'any 2011 és declarada pel Consell de la Generalitat Bé d'Interès Cultural de Rellevància Local. També podem dir que don Eduardo Cifre, catedràtic del Conservatori Superior de Música de València, és el seu director honorífic. Amb la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia tanquem este especial homenatge des d'ací, sols des de Telesafor, a la música de banda. Sols ens queda dir que disfruten. Thank you.
Thank you.
Thank you.